Allà, convoquem el dia 22 de la setmana vinent una concentració dels pensionistes i jubilats per reclamar els nostres drets. O sigui, estem en una situació de que constantment van retallant els drets dels pensionistes i els jubilats i hem arribat a dir prou, i aquest prou que hem arribat a dir pues ho manifestem el dia 22 a les 11 a la plaça de Sant Jaume. L'objectiu d'això és intentar aglutinar el màxim de jubilats perquè vinguin a recolzar aquesta iniciativa per defensar els seus drets, que són totes les retallades que està fent el govern central amb la qüestió de sanitat i el govern de CiU d'aquí de Catalunya, que també sembla que tenen una disputa per veure qui retalla més coses, no? El conjunt del poble i fonamentalment les classes populars, no? Que són els, i els jubilats en concret, que són els que menys poder adquisitiu tenim i més febles són davant de totes aquestes retallades. I el que intentem és això, que el tema de les receptes, de que tenim de pagar un euro, 8 euros al mes i 64 a l'any, doncs era un dret que teníem, i si no es lo treuen, doncs vol dir que no només la situació de crisi representa de que tothom tenim de recolzar, no? Perquè puguem sortir d'aquesta situació, que és no només ho fem els que menys possibilitats tenim, que són els jubilats, mentre que tot el que se'ns treu a nosaltres doncs li donen a la banca, per exemple, per poder sortir endavant. Crec que el col·lectiu nostre de jubilats i pensionistes està patint tota la crisi econòmica juntament amb tots els treballadors i treballadores. Estan parlant d'una reforma laboral que sembla, o algú pensa que no s'afecta als jubilats i les jubilades, i hem de conscienciar que no s'afecta i molt. Estem parlant que hi ha més gent a l'atur, que hi ha més joves en contracte més precaris, estem parlant de que volen baixar la quota a la patronal, a la Seguretat Social, el que vol dir menys ingressos. I què vol dir això? Menys ingressos que entra a la Seguretat Social. El que vol dir que qui no es diu que demà, si l'any passat no la van congelar, aquest any no l'han baixat en l'RPF, que les pensions no seran la pròxima tongada d'aquest govern que no està respectant absolutament res. Ara no volen fer pagar la Seguretat Social la pròtesi. Si tens una has d'estar uns dies a l'hospital, l'estat a l'hospital. El tema del copago a la farmàcia. Ja li fan el repago a la gent que està en actiu, però el copago a nosaltres, que fins ara estàvem exemptos. Som gent que l'hem donat tot i ara pensem que no l'estan traient tot. Els jubilats i les jubilades d'aquest país estan suportant la crisi perquè estan suportant a la seva família, els seus fills, els seus nets, que estan sense feina, que estan en precari i que moltes vegades tenen l'ajuda dels avis. Si toquen aquest col·lectiu que no estan tocant, crec que és hora de dir prou. I nosaltres hem dit prou. A partir d'ara comencem, com ha dit el company, aquesta concentració el dia 22 d'aquest mes a la plaça Sant Jaume, i no ens aturarem.